Hola, soc la Muni i soc practicant de xamanisme. Avui, tal com us vaig anunciar el darrer dia, he vingut a parlar-vos del que passa entorn a la festa del 31 d'octubre en cultures forànies, a part del Halloween. La nostra ja sabem que és la castanyada, el Halloween ens ve d'Amèrica, Anglaterra, originàriament ve d'una festa celta que s'escriu Samhain, es pronuncia Samhain, però què passa amb els nostres nòrdics? Bé, doncs els nòrdics potser no tenien una data concreta en el que celebressin exactament el mateix, i si ho teníem, no en tenim les dades. Us explico. Tot el que obtenim de registres històrics ens està escrit entre el segle X, XI i XIV, més o menys. La major part està escrit per islandesos i està a les Edes i a les sagues. Les Edes són, una és la Eda poètica, que són poesies escrites al voltant normalment de fets heroics o mitològics. I la prosaica també és això, però a més és Snorri Sturluson, que és qui la va escriure, dona com una mena de metodologia per escriure la poesia escàldica, que és una poesia antiga, molt típica nòrdica, molt complicada no només en quant a la mètrica, sinó també en quant a com emprar les metàfores, etc. I després tenim les sagues, que el nom saga vol dir narració d'una història, i que són això, narració d'històries. Van començar a escriure's a l'època cristiana parlant de sants i bisbes i en algun moment van pensar també podem escriure sobre els nostres reis, els nostres herois, etc. D'aquí és on traiem la informació barrejada, com sempre us dic, amb arqueologia, antropologia, i d'aquí no n'acabem de treure l'aigua clara. Sí que és veritat que celebrava segurament aquesta nit alguna cosa amb ofrenes que es pogués assemblar al Samhain. Al cap i a la fi, totes aquestes cultures estaven molt properes i en algun moment es van barrejar. Però com que tot el que tenim escrit ve o dels cronistes romans o de persones que ja vivien a una Escandinàvia cristianitzada, és difícil trobar una cosa exacta. Us explico. El que sí hi havia és els blots. Blot vol dir sacrifici i benedició, ofrenes als déus. N'hi ha diverses durant l'any i en alguns llocs poder trobareu el nom Vternaert, que vol dir literalment Winter Nights, nits d'hivern. Però tot i que hi ha gent que en la reconstrucció de totes aquestes històries i creences celebren aquest Vternaert com si fos el 31 d'octubre, de fet originalment no ho era. Aquesta festivitat, aquest nom el que incloïa era diversos blots que celebraven durant el temps d'hivern. Sobretot tinguem en compte que els antics nòrdics i protogermànics no tenien el calendari que nosaltres tenim ara i només tenien dues estacions a l'any, estiu i hivern. I l'hivern començava més o menys a mitjans del que ara és el nostre 15 d'octubre. En quant a aquests blots, n'hi havia durant l'hivern tres de més important. El Haustblot, que el que celebrava és la bona collita i demanava una bona collita per quan vingués l'any següent, perquè hem de tenir en compte que com que només hi havia dues estacions, estem pràcticament celebrant la fi del segle, la fi de l'any. L'altre era el Dísablot, en el qual Disa vol dir els esprits femenins, divins, deeses, esprits de la terra, etc. I la darrera era l'Alfablot, que anava entorn dels elfs, que com ja us vaig comentar en altres vídeos eren figures molt venerades que tenien a veure amb els esprits dels ancestres. I aleshores què en sabem d'aquestes tres blots? Es celebraven el dia 31? No. Depenent de la saga que llegim, ens diuen que celebràvem en un moment o l'altre de l'any, però més o menys es pot treure l'entanyat de que el Hausablot es celebrava en alguns llocs al principi de l'hivern i en alguns llocs a la meitat, que el Dísablot es celebrava de la mateixa manera, en alguns llocs al principi de l'hivern i en alguns altres llocs a la meitat o al final,
i que l'Alfa Blot es podia celebrar diverses vegades a l'any per lo molt venerades que eren les figures dels elfs, però sí que sembla que en molts llocs es celebraven d'una manera molt íntima, molt dins de casa, al començament de l'hivern, per tant això seria entre el 15 i el 30 d'octubre. Què he fet jo? Doncs jo celebro a l'Alfa Blot. Aquí hi ha associacions odinistes, de Satrull, etc., que han reconstruït o imaginat o s'han apropat a idees i calendaris vicans que li diuen Veternaert o li diuen altres coses, però busqueu informació, teniu en compte això que us he dit, que Veternaert és el conjunt dels diferents blots que se celebren durant l'hivern i que aquests blots es celebren d'aquesta manera poc clara. Poc clara per què? Perquè a més de les fonts hem de tenir en compte que depenent del país i a vegades de la regió es feien coses diferents amb dates no exactes. També tinguem en compte que tant celtes com nòrdics aquestes celebracions grans de solsticis, equinocis, tenien un dia que era el top, però duraven diversos dies, cosa que poder a la societat moderna no ens podem permetre fer. Per tant, i amb aquesta informació sabeu que jo li dic Alfa Blot, tot i que les dues companyes amb les que acostumo a celebrar-ho són més de la tradició celta i per tant hi ha vegades que també n'hi dic Samhain. És una barreja. I per descomptat, aquest dia, amb les meves companyes i bones amigues, mengem castanyes, mengem moniatos, mengem pallallets i, per tant, fem una fusió entre totes aquestes coses. Recordo que quan jo vivia a l'Alt Empordà amb algunes amigues i sobretot amb una amiga anglesa, a la nit del 31 d'octubre primer a casa ens menjàvem els panellets i les castanyes i després ens disfressàvem i ens n'anàvem a fora a celebrar el Halloween amb disfresses bastant terrorífiques. Soc molt partidària de la fusió, suposo que per això també faig un xamanisme sincrètic, de quedar-te amb el millor que tens de cada cosa que t'arriba. Sobretot si arriba amb la força que algunes coses estrangeres ens arriben, però és que en aquest cas no té només l'aspecte de festa, no té només l'aspecte que el té molt el Halloween comercial i molt pels nens, sinó que té un sentit molt gran espiritual. Tenint en compte que amb aquesta data i amb l'Alfa Blot sí que queda bastant clar en diverses fonts que era un moment on estaven més obertes les portes entre els nou mons i entre la nostra realitat i aquella en la que estan els esperits dels nostres ancestres. Dit això, que passeu una bona castanyada, Samhain, Halloween, Alfa Blot o com més us agradi, i moltes gràcies pels vostres likes i les subscripcions. Ja sabeu que és molt important per mi perquè el canal es manté viu i es fa més visible, podem compartir tot això amb més gent quan més subscripcions, likes i comentaris tinguem. Bé, fins aviat. El diumenge que ve torno amb un animal de poder. Sé que encara queden uns dies per la celebració del 31 d'octubre i ho he volgut fer avui perquè així, si a algú li ve de gust trobar un ritual acord amb una celebració o una altra, tingui temps de buscar-ho i preparar-s'ho. Si voleu saber alguna coseta més sobre rituals aquest dia o el que sigui, recordeu els comentaris. Fins aviat!